En primer lloc, ens agradaria agrair a l'empresa Savipecho, una de les empreses que més recolzen la nostra pilota, que un dia gran per a ells com avui, que avui tenen la semifinal, esta vespre així en el Trinquet de Pelayo del seu torneig, un dels tornejos més prestigiosos de l'any, que hagin volgut compartir el matí amb nosaltres. És un plaer que una empresa com la vostra ens hagi donat l'oportunitat. Moltes gràcies. I com no, al Trinquet de Pelayo, que ens ha permetit que la catedral ens l'hagi ficat a la nostra disposició. És un plaer, perquè un projecte com este, en el que volem fusionar les dues cultures, què millor lloc que vindre així. I també estem molt agraïts de que una instal·lació com esta, que ha viscut tants moments en pilota, que avui va albergar un acte com este que simbolitza això, el futur i la fusió de cultures. Moltes gràcies. Tot comença un poc quan Agustín i Domingo, junt al grup IMEDES, van proposar aquest acte. Vosaltres sabeu que jo també soc una persona que me tira endavant a tot i també m'agraeixir fora de lo normal. I jo crec que este acte s'ha parlat molt d'ambaixador de la pilota i la veritat és que aquesta paraula m'ha agradat molt, perquè poder representar a la pilota en general i no sols a Pujol segon és un orgull, perquè sempre hem pensat que la pilota no ocupa mai el lloc que es mereix i sempre ha tingut una falta de difusió i és un orgull i contentíssim, i la veritat és que és un projecte que estic super il·lusionat i espero que isca bé i puguem fer un gran partit. It's a great idea to expose the sport. This is the way we have to go and continue, and Pucho get what he deserves, bigger sponsor and more exposure. Que no importa que vinguera amb la idea de jugar este partit, però és una bona manera de que Pujol de donar el reconeixement que es mereix a la pilota i a ell també. Thank you once again, everybody.